Bé, això de les vendes internacionals dels llibres, diguem, és com una mena de loteria. O sigui, abans que va arribar a Milan Kundera, per exemple, al finals dels anys 70, ningú, i ningú vol dir absolutament ningú, a Anglaterra, posem per cas, o als Estats Units, fora de les universitats, llegia literatura txeca. I de cop i volta la literatura txeca, que en aquella època, recordem-ho, estava tota ocultada pel règim comunista que hi havia, era una cosa completament tan amagada, diguem, com la literatura catalana. Però gràcies a aquell, podríem dir, aquell cop de sort que va tenir el Milan Kundera, doncs de cop i volta la literatura txeca es va posar de moda. I això pot passar perfectament a la literatura catalana. Pot passar perfectament. Si hagués estat propi, molt més, perquè de cop i volta la gent se centraria en tota la cultura catalana, incloent-hi la literatura. Però els llibres tenen això, poden tenir sort contra tots els obstacles possibles. Un exemple seria la novel·la del Jaume Cabré, la penúltima novel·la, Les veus del Pamano. Doncs aquesta novel·la em sembla que se n'han venut gairebé 250.000 d'exemplars a Alemanya, per exemple. O sigui, Alemanya és un gran autor. L'èxit no s'ha traslladat, que jo sàpiga, a altres països. A Anglaterra no està publicat, que jo sàpiga. Però només cal un cop de sort. En el cas anglès el conec una mica a fons perquè moltes vegades les úniques ressenyes de llibres escrits en català que surten en qualsevol revista literària d'allà els he escrit jo durant els últims 10 anys. És a dir, pel Times Literary Supplement, que potser és la revista literària més cara i ulls d'allà. I el que veig és que per molt bo que el llibre pugui ser, i estem parlant del millor llibre de contes de l'Empar Moliner, estem parlant de Pedra de Tatera de la Maria Barbal, estem parlant de La magnitud de la tragèdia de Quim Monzó, però cap d'aquests llibres no han tingut èxit comercial, perquè no han tingut aquell petit cop de sort que va tenir el Cabré, per exemple, a Alemanya.